El conjunt fabril de Can Marfà està format per dues naus de planta baixa i planta pis connectades entre si per uns ponts i amb una xemeneia. Amb la rehabilitació de la nau petita l'any 15 s'inaugura el que coneixem com el Museu de Gènere de Punt de Mataró, mentre que la nau gran ha tingut diferents usos de caràcter provisionals, com és la seu de la televisió de Mataró durant molts anys o de les colles geganteres, però que sense de moment sembla que tingui un ús ni un destí definitiu. Actualment està en gran part desocupada. Els edificis estan en una parcel·la qualificada com el que es coneix com a zona verda, tot que amb els anys aquesta encara queda pendent de finalitzar i quedar integrada al paisatge urbà i del barri. La setmana passada, en seu del Consell del Patrimoni, el govern va anunciar que a fi de donar resposta a les necessitats de més espais, expressades en aquest cas pel Casal de la Gent Gran de l'Havana, edificaria 5 mòduls prefabricats a la parcel·la de les naus de Can Marfà, concretament a l'espai sense edificacions que hi ha adjacent a la cantonada del Camí Ral amb el carrer Jordi Joan. El Consell Municipal del Patrimoni és un òrgan de caràcter tècnico-consultiu que té com a missió el control de les actuacions en béns del patrimoni arquitectònic i ambiental de la ciutat, i encara que el seu informe no sigui vinculant, no sembla que sigui un òrgan del qual es pugui menystenir la seva opinió, i menys en un cas com aquest. Per tot això, des de Junts per Mataró, li fem aquestes preguntes al govern. Com és possible que en ús de la improvisació constant i la falta de previsió d'aquest govern es planifiqui subordinar l'interès públic de Mataró i concretament el del barri de l'Havana, degradant aquest conjunt històric de Can Marfà i sacrificant la zona verda adjacent al Camí Ral amb la construcció d'uns molls provisionals que no tenen res a veure amb el propòsit d'aquest conjunt amb la ciutat? Com és possible, com fa molt de temps sabem que entitats com el Casal d'Avis de l'Havana i altres requereixen d'espais per poder realitzar el seu objecte, no s'hagin buscat solucions a llarg termini o s'hagin plantejat alternatives amb el metro un espai històric de la ciutat? I com és possible que existint un Consell del Patrimoni amb persones expertes i amb una trajectòria contrastada a Mataró, el govern no hagi consultat prèviament a aquest òrgan la possibilitat de la instal·lació dels esmentats mòduls prefabricats? Per a què serveix aquest Consell si no? Esperem que el govern municipal doni respostes a aquestes preguntes i fins i tot que es replantegi aquest projecte.